Utilitzant l'aplicació GeoGebra, hem de dibuixar un triangle que tingui un costat de 5, un altre de 4 i un altre de 3. Podem utilitzar l'aplicació en local, és a dir, descarregant l'arxiu de GeoGebra i instal·lant-lo amb el nostre propi ordinador, o bé fer-lo online, escrivint geogebra.org. En aquest cas treballem amb el GeoGebra clàssic. Anem a fer el triangle de 5, 4 i 3 de costats. Aquí assenyalem i anem a buscar les eines que ens permeten dibuixar aquest triangle. Anem a rectes i aquesta icona d'aquí cliquem. Assenyalem un punt i ens demanarà la longitud. Escrivim 5, el de la longitud més llarga. Amb la ruleta del ratolí l'aproximem. Una vegada fet això, vaig a borrar aquest punt. Una vegada fet això, anem a aquí on posa circunferències i assenyalem circunferència centre radi. Marquem aquest punt i li diem que el radi tingui el valor d'un dels costats que volem representar. Per exemple, el de 4. I fem el mateix en aquest altre costat. Ara farem referència al de 3. Anem a buscar aquest punt d'intersecció de les dues circunferències. Cliquem en puntos on posa intersecció. Marquem aquesta circunferència i marquem aquesta altra d'aquí. I ens donarà el punt C. Venim de nou aquí dalt i marquem sobre segments. Unim aquest A amb el C, el B amb el C. I ara anem a posar les etiquetes. Cliquem sobre la fletxa, marquem configuració i li diem, tornem a fer-ho, que no era això el que buscava, configuració, i aquí posem que surti el valor, que ja veieu que posa 5. Aquí farem exactament el mateix i valor, que posarà 4, i aquí farem el mateix i valor que posarà 3. Bé, una vegada fet això ja estaria acabat el dibuix. Ara anem a formatejar-lo perquè quedi estèticament més atractiu. Marcaríem aquesta circunferència, botó dreta, configuració, color que fem per exemple aquest d'aquí, i estilo línia discontínua. Fem el mateix amb aquest altre d'aquí, color, agafem el mateix, estilo, línia discontínua. Bé, ja està fet. Ara anem al triangle, marquem aquí, puixem a 13, canviarem el color també, posarem de color blau, fem el mateix amb aquest d'aquí, estilo, 13, color, blau. I exactament el mateix amb aquest d'aquí, color blau, estilo 13. I amb això ja tenim aquesta pràctica feta, on s'ha dibuixat un triangle de costats, 5 unitats, 3 unitats i 4 unitats. Posarem aquí dalt, posarem aquest a dalt també, i això és tot.